Antoni de Viladomat, 1886, Torquat Tasso. Antoni de Viladomat i Manal, Barcelona, 20 de març de 1678, Barcelona, 22 de gener de 1756. Fou un pintor barroc català del segle XVIII. Algunes de les seves obres més conegudes són 20 pintures sobre la vida de Sant Francesc d'Assís, al convent de Sant Francesc, i algunes pintures, quadres dels evangelistes, els apòstols i Via Crucis, de la capella dels Dolors de Santa Maria de Mataró. L'escultura d'aquestes imatges, que representa Antoni de Viladomat, fou creada per Torquat Tasso l'any 1896 i restaurada per Frederic Marès. Formava part d'un conjunt escultòric que representava personatges de la història de Catalunya amb 8 escultures, de les quals han sobreviscut 3. Roger de Llúria, 1885, de Josep Reynés, Pau Claris, 1880, de Rafael Atché, i Antoni de Viladomat, 1886, de Torquat Tasso. Antoni de Viladomat y Manal, Barcelona, 20 de marzo de 1678, Barcelona, 22 de enero de 1755. Fue un pintor barroco catalán del siglo XVIII. Algunas de sus obras más conocidas son 20 pinturas sobre la vida de San Francisco de Asís en el convento de San Francisco, y algunas pinturas, cuadros de los evangelistas, los apóstoles y el Via Crucis, de la capilla de los Dolores de Santa María de Mataró. La escultura de estas imágenes, que representa a Antoni de Viladomat, fue creada por Torquat Tasso en 1886 y restaurada por Frederic Marès. Formaba parte de un conjunto escultórico que representaba a personajes de la historia de Cataluña, con 8 esculturas, de las que han sobrevivido 3. Roger de Llúria, 1885, de Josep Reynés, Pau Claris, 1880, de Rafael Atché, y Antoni de Viladomat, 1886, de Torquat Tasso. Roger de Llúria, 1885, Josep Reynés. Roger de Llúria, Escalea, Regne de Sicília, 17 de gener de 1250, València, 19 de gener de 1305. Fou un militar al servei dels reis d'Aragó com a almirall de l'Armada Reial durant la Guerra Naval de Sicília. L'escultura d'aquestes imatges, que representa Roger de Llúria, fou creada per Josep Reynés l'any 1885 i restaurada per Frederic Marès. Formava part d'un conjunt escultòric que representava personatges de la història de Catalunya amb 8 escultures, de les que han sobreviscut 3. Roger de Llúria, 1885, de Josep Reynés, Pau Claris, 1880, de Rafael Atché, i Antoni de Viladomat, 1886, de Torquat Tasso. Roger de Llúria, Escalea, Reino de Sicilia, 17 de enero de 1250, Valencia, 19 de enero de 1305. Fue un militar al servicio de los reyes de Aragón como almirante de la Armada Real durante la Guerra Naval de Sicilia. La escultura de estas imágenes, que representa a Roger de Llúria, fue creada por Josep Reynés en 1885 y restaurada por Frederic Marès. Formaba parte de un conjunto escultórico que representaba a personajes de la historia de Cataluña con 8 esculturas, de las que han sobrevivido 3. Roger de Llúria, 1885, de Josep Reynés, Pau Claris, 1880, de Rafael Atché, y Antoni de Viladomat, 1886, de Torquat Tasso.